Doncs justament la Sagrada Família ha estat una de les parades de la ruta turística alternativa que ha organitzat el Foment de les Arts i del Disseny per reivindicar el dret dels barcelonins a visitar i viure espais ocupats pels turistes. Experts en antropologia i disseny els han explicat un relat alternatiu d'aquests espais emblemàtics i han participat al voltant de 500 persones. Podria ser un dels molts busos plens de turistes que paren davant de la Sagrada Família, però una vegada dins, els seients els ocupen plafons com aquests. És una exposició sobre l'activitat turística de la ciutat i revela xifres com el consum d'aigua dels hotels, les zones on els turistes es fan més fotografies o la superfície que ocupen els habitatges vacacionals. Durant tot el dia el bus recorrerà 7 dels punts més turístics de Barcelona, com la Sagrada Família o el Parc Güell. Es tractava d'intentar no pronunciar-nos, sinó de detectar, de clarificar, sobretot informació i dades. És un debat absolutament incendiat i també és un debat molt viciat per el que jo dic retòrica de bar, on la gent diu dades que no coneix. Intentar com ordenar una mica el material i començar a construir un debat lúcid. En cada un dels punts s'han organitzat xerrades a càrrec de personalitats de diferents camps, com l'antropologia, el disseny o l'arquitectura. Dels milers de litres de vi. L'objectiu és oferir una visió diferent d'aquests espais i que els barcelonins visitin les zones que normalment no trepitgen a causa de la massificació turística. El debat està servit. Ni tan sols et sents bé passejant per aquí o passejant per les Rambles i realment crec que sí que estan fent d'alguna manera fora la gent d'aquí. Aquí hi ha molta gent, és clar, i les aceres no pots posar, però és un lloc emblemàtic. Què volem, una Barcelona completament morta, que no vingui ningú? La jornada es tancarà avui a 2:15 de la nit amb un concert audiovisual on es projectaran dades, imatges i cartografies relacionades amb el turisme. Us ho ha explicat des de la plaça de Gaudí, Marta Gastón.